Bona tarda. Dijous 30 d'abril. Últim dia del mes. Demà 1 de maig. Ja sabeu on heu d'anar a fer la favetada? Bé, segurament que tindrem molts dies per fer-ne i ben aviat. Continuem amb Segarra i un poema que també me l'estimo molt, que es diu Record de Solsona, i diu així. Fa una lluna clara i una nit serena. Jo m'estic a la plaça de Sant Joan. Damunt les finestres cau la lluna plena. Cau damunt la pica que la fa brillar. Aquesta plaça tan recollida, tan quietadora i tan suau, sembla un raconet d'una altra vida on se n'és a veurar-hi un glob de pau. Jo no sé pas per què. Jo qui estaria llarga estona, quietament, amb una noia sols per companyia, sense besar-la ni dir-li cap lament. Veure el tresor que d'aquí està en Salvira, sense esflorar-li el seu cabell gentil, sols sentir-la a la vora com respira i respirar aquest aire tan tranquil. Tornarem a trobar demà amb una altra Segarra, però ja serà l'últim dia. D'acord? Doncs fins demà divendres i bon començament de mes i bona salut a tots. Cuideu-vos.